Han començat les obres de la nova àrea d'esbarjo de gossos de Ciutat Vella, que s'ubicarà al Parc de la Barceloneta, a la zona on fins ara hi havia un pipicant. El nou espai doblarà el que hi havia a l'actualitat. Ciutat Vella, la més grossa és la que hi havia aquí, perquè després en la resta de lo que és el casc de Ciutat Vella no hi ha espais com per tenir-la. Respon a una voluntat d'espais verds d'anar reconvertint els antics pipicants en zones d'esbarjo. Els treballs preveuen la instal·lació de 5 jocs d'agility, mobiliari urbà, nova vegetació i un abeurador. També es milloraran els accessos. En aquests moments n'hi ha previstos 3, que són un des del passeig marítim, un altre des del que seria a l'àmbit del parc, i un tercer que seria aquest que us deia, que queda una mica més arreserat, perquè queda com un camí lateral del parc, un camí que va com paral·lel, diríem, als darreres de les edificacions i de la fàbrica del Sol. Les obres compten amb un pressupost de 300.000 euros i està previst que s'acabin a la primavera.